avui hem signat un acord amb Alstom, un acord que ha de millorar l'ocupabilitat de les persones que en aquest trajecte, en aquest futur, que té molt de potencial, poden ser ocupables a la planta que Alstom té a Santa Perpètua de la Moguda, però també que ens ajudarà a generar accions de reindustrialització del país que passen en bona mesura pel sector dels ferrocarrils, pel sector dels trens. Estem convençuts d'aquest trajecte, estem convençuts d'aquest futur i que Alstom juga una peça, és una peça importantíssima, juga un paper clau en aquest procés. D'aquí aquest acord i d'aquí que el Departament d'Empresa i Treball es volqui per consolidar la indústria del ferrocarril al nostre país. No només és història, sinó que sobretot ha de ser futur.